disciplines, trobar-nos davant el que és estrany, que sempre fem aquesta pregunta de però això què és? O què veig? I intentem aquí tornar a la pregunta i compartir la pregunta amb el públic, que el públic ha d'utilitzar també, recordar que ha d'utilitzar també el seu propi cos a l'hora de mirar o relacionar-se amb una obra d'art. I potser no cal o cal dir que aquest projecte serà seguit d'una exposició, en primer lloc de la col·lecció, però d'una exposició que comissarem Miquel Tàpies i jo sobre els últims 12 anys d'obra d'Antoni Tàpies, que justament es relaciona amb el cos i una relació. Llavors esperem una mica preparar el públic a relacionar-se, a entrar en diàleg amb aquests cossos. Doncs introduiré aquest cop de manera molt breu Xavier Leroy al final i afegiré algunes coses, però només volia ara donar la paraula a Francesc Casadesús, que és el director del Mercat de les Flors, amb qui col·laborem per una part del projecte. Gràcies, Laurence. Bueno, gràcies per convidar-nos a formar part d'aquest projecte i gràcies també per la provocació que suposa per nosaltres aquesta alteració d'alguna forma dels ordres i dels espais per part d'un equipament que es dedica a la dansa. Doncs realment que la dansa estigui present en un centre d'art, en un museu, és un goig, poques vegades passa. Va passar també precisament aquí quan es va fer una retrospectiva del Merce Cunningham fa uns anys i també vam tenir el goig de poder col·laborar amb un projecte que vam fer precisament els tres que estem a aquesta taula, amb el John Cage i Merce Cunningham, realment un projecte del qual tenim una gran satisfacció i un gran record de moltes coses que va generar per també a nosaltres en formes com poder pensar més sovint plegats en la unitat dels projectes artístics i no tant en la separació per arts i per disciplines. No? A partir d'aquí, aquesta provocació que tu fas per mi, sense que hagi d'entrar cap discurs teòric, altera una mica a vegades l'ordre de les coses. Molt sovint estem més acostumats en dansa, en pensar en el procés i probablement en els museus pensar més en el producte, en el resultat, en l'objecte, en l'obra. Probablement en dansa també estem més acostumats a pensar en el cos i a vegades amb l'efímer, i en canvi en el que és el museu esteu més acostumats a pensar de l'objecte en tant que mercat o en tant que producte. Per tant, aquí estem subvertint moltes coses que per mi realment em semblen molt interessants en aquests moments de posar sobre la taula. Aquest cos com a també única o última frontera de revolució que hi ha en aquests moments, em penso que també la Fundació Tàpies l'està posant sobre la taula d'una forma provocativa. En el nostre cas, per tant, aquí ens situem més en la fase no tant de procés sinó tant de producte o de producte acabat, que normalment, com deia, seria a l'inversa. No anem a buscar les traces, que és el que busqueu aquí, sinó que anem a buscar els resultats. En el mercat hi haurà diferents obres del Xavier Leroy fetes per als intèrprets, diem-li, originals, no per els intèrprets de Barcelona, que són els que estan durant aquest temps treballant aquí i reinterpretant o reelaborant o fent la seva versió del treball del Xavier. Nosaltres presentarem diversos programes, una obra que és el Cellophane Finished, que de fet no ha estat a Barcelona, que jo sàpiga. Va estar a Barcelona una vegada una altra de les obres que presentem, que és el Productor Circumstances, dins d'un festival que es va fer fa un temps amb el Ruiz Silveira, que es deia, com es va dir? Complicitats, correcte. Es va presentar aquesta obra, però va ser un dia puntual en un espai petit al Mercat de les Flors. Presentarem també dins de l'obra del Xavier una altra línia, que és la seva relació amb la música, que és la Consagració de la Primavera, malgrat que ell té altres obres també relacionades amb la música que finalment doncs es va optar per aquesta per diferents circumstàncies, i també l'últim treball, que és el Low Pieces, que és un espectacle grupal que es va estrenar ara fa poc al Festival d'Avinyó.
Llavors, per tant, durant tot el temps que dura aquesta retrospectiva a la Fundació Tàpies, en el mercat es podran veure els espectacles tal com ells els concepen, com acabats, per dir-ho d'alguna forma, i en els que ell també fa d'intèrpret en tots ells, no? A part de que hi ha altres intèrprets que vindran, especialment per l'últim, pel 9 Pisces, vindran altres persones que també participaran d'aquest projecte. Per tant, nosaltres presentarem teniu les dates i les hores en el programa. En concret, sí que voldria destacar que, com ha dit la Lorenz, l'espectacle de la consagració està encaixat dins de la programació de la secció irregular, que nosaltres fem un cop al mes, que ja la pròpia secció irregular explora també aquesta relació i també convida artistes visuals en diferents dels programes. Si voleu, us podem donar informació de la resta de programes. El proper és la setmana vinent i, per tant, durant tot l'any hem fet també una mica aquest treball comissariat per Quim Pujol, Cristina i Marc Oliver, i per tant és per nosaltres una continuació del treball. I d'alguna forma també l'altra cosa que m'interessava especialment d'aquest projecte és també aquesta, trencar aquesta relació en el temps. Moltes vegades des dels espais escènics ens trobem que citar la gent a una hora i un lloc, a un espai fosc, ens limita molt. I moltes vegades la durada de les obres o la forma que les obres haurien de ser exposades no necessiten necessàriament aquesta cita concreta, i en canvi en un espai com l'espai museístic probablement doncs, hi ha obres que poden ser llegides d'una forma millor. Jo només agrair realment aquesta invitació de la Fundació, estem molt contents de tornar una col·laboració un cop més també amb el MACBA, i espero que puguem realment també contribuir d'alguna forma a aprendre a llegir millor la dansa i els artistes que s'expressen a través del cos i del moviment. Moltes gràcies. Gràcies, Francesc. Doncs deixaré la paraula a Bartomeu Mari, que dins del programa de programes públics que ha trobat una dinàmica, un ritme important i visible aquests últims mesos, preparem un seminari que l'iniciador d'aquest seminari és Martin Spangberg, que hi és aquí també, que està basat a Estocolm i que gràcies a l'ajuda del Swedish Art Research Council, això existe a Suècia, ens comprometem aquest seminari en col·laboració entre el Mercat de les Flors i el MACBA. Martin hi és aquí, Martin no parla ni català ni francès, llavors si voleu fer preguntes després estem tots per ajudar o podem utilitzar l'anglès. Bartomeu. Moltes gràcies, Laurence. Gràcies. Jo crec que parlar avui de cossos, del cos propi, del cos de l'altre, de l'espai, del moviment i del temps, no és una qüestió únicament formal o estètica, és una qüestió en la que ens hi va la vida, i per tant crec que és molt important que el museu, que l'espai dedicat a l'art sigui capaç d'interrogar-se, sigui capaç de proposar-se reptes i sigui capaç també de variar i d'experimentar amb la seva pròpia natura. Enhorabona a la Fundació Tàpies per aquest projecte i al Mercat de les Flors, perquè crec que la possibilitat de canvi i d'evolució passa primer de tot per experimentar el canvi. Gràcies, segurament tindreu més informació cada cop sobre i les peces, els espectacles i els formes més de seminari, de grup de lectura. Doncs ara el que espereu tots, sí, és temps que parli Xavier Leroy. Bueno, s'ha de dir, sempre es diu que s'ha de dir que Xavier Leroy ha començat la seva carrera com ha fet primera una carrera en biologia molecular. I per què s'explica això? Bueno, a mi m'interessa personalment perquè comença tard la dansa, donc, i no com amb una formació de clàssica, i es troba amb aquest cos que no està format amb la dansa clàssica, i que pot fer un cos, què pot fer un cos. I les seves primeres obres començat justament a mirar, a observar i estudiar i anar
i ara els intèrprets segurament han incorporat aquesta manera de què pot fer un cos, no? I com podem fer veure aquesta cosa estranya que és un cos en moviment.